Un cop afinats els instruments, es va donar pas a la música folk. Al principi, els músics van començar amb una cançó del tradicional ball de gitanes, seguidament d'un vals. Va ser la canalla qui va haver de trencar amb la vergonya del principi. Ombra d'una alzina, Santa Leta, hi ha una putxera. Es va tocar tot tipus de balls tradicionals, com per exemple les sardanes. Els músics van interactuar molt amb el públic, com és l'exemple de canviar les parelles entre ells o ballar amb una escombra especial, amb un guà lligat al pom. I amb això van aconseguir animar a tots els cardedeuencs per ballar el ritme de la música.